I des del govern català, avui el vicepresident Pere Aragonès ha anunciat una sèrie de mesures per fer front a les afectacions econòmiques que té el coronavirus i el corresponent confinament. El govern obrirà una línia de crèdit de 1.000 milions d'euros per facilitar la liquiditat a les empreses. Una de les altres propostes anunciades per Aragonès és ajornar fins al setembre el pagament de la taxa turística que s'havia de fer efectiva a l'abril. La primera mesura que aprovaríem és una moratòria fins al mes de setembre de l'abonament de l'impost sobre estades en establiments turístics. Per tant, la taxa turística que s'hauria d'abonar el proper mes d'abril es trasllada al mes de setembre per tal de facilitar que aquests recursos que haurien de pagar-se a l'administració pública estiguin doncs, en la tresoreria de les empreses pel manteniment de l'activitat i dels llocs de treball.